I avui parlaré d'un concepte molt interessant i alerta, pareu atenció, perquè fa uns dies en aquest mateix espai en vàrem parlar, que és l'oblit oncològic. Així és, Jaume, que és el dret que permet als pacients que han superat un càncer sol·licitar l'eliminació de dades mèdiques específiques relacionades amb el seu diagnòstic i tractament que podrien influir negativament en la seva vida actual a l'hora d'anar a demanar, per exemple, un crèdit. I aquestes persones poden trobar traves i dificultats a l'hora de fer, per exemple, o de demanar, sol·licitar una hipoteca o una assegurança. Avui en volem parlar amb la nostra experta i professora de finances, Cristina Borrallo. Molt bon dia. Com estàs? Bon dia, molt bé. Bé, d'entrada, Cristina, te volem demanar si, bé, és cert que s'està regulant una mica tot això a través d'una llei, però sembla que hi ha llacunes, no? Vull dir que encara no està clar que aquest oblit oncològic sigui real, efectiu i 100% real, no? Efectivament, tenim una norma que és un Reial Decret Llei de 28 de juny de 2023, és molt actual i això el que agafa és una normativa que aplica una resolució de la Unió Europea de l'any 2022, però encara té moltes llagunes, té molt de recorregut encara per desenvolupar en aquesta normativa. Des de, sobretot, associacions de càncer s'està lluitant perquè s'ampli i també se reguli i se clarifiquin alguns conceptes que no queden massa clars en aquesta normativa, però almenys per ara ja tenim un avanç legislatiu important, perquè clar, hem de pensar dades, 2,2 milions de persones afectades per càncer en els darrers anys. Cada any se diagnostiquen 280.000 casos de càncer i estem parlant de taxes de supervivència de més del 60%. Per tant, aquestes persones que tornen a la vida perquè tenen com una segona oportunitat de vida, doncs han de tenir un empara legal en aquest sentit i per això doncs, donem l'enhorabona a la normativa, però que encara li queda bastant de recorregut. Cristina, però com sap un banc que jo he tingut càncer? Si això és una informació ultra secreta, jo puc dir mentides, no? Sí, el problema de... O és que ells investiguen, perquè és il·legal. Bueno, la banca té unes facultats que a vegades van més enllà de lo que la normativa, òbviament, és clara en quant a tractament de dades personals, però la banca té o pot tenir dades, no? Clar, què passa? Sobretot és quan se fiquen les assegurances vinculades en els préstecs hipotecaris, perquè la persona ha de donar un qüestionari i en aquest qüestionari s'han de donar dades reals i veraces, no? És aquí quan donen aquestes dades, quan se veien que la banca el que feia era o per una banda, que és lo freqüent, denegar el crèdit hipotecari o, per una altra banda, pujar la prima d'aquestes persones, no? Per tant, se veien amb una dificultat terrible, tot i que ja havien superat la malaltia. Per tant, aquestes serien, Cristina, les traves principals, no?, que se troba la gent que ha passat per un procés oncològic a l'hora de demanar un crèdit, per exemple, que o li deneguen o li posen tan complicat que és com si li denegassin, perquè si has de pagar tant d'assegurances, la quota te puja tant, arriba un punt que per molt d'estalvis que tinguis no n'hi ha prou. Efectivament, o pujar les pròpies condicions del préstec hipotecari, és a dir, no tenen les mateixes condicions que li donarien a una persona que no ha patit aquesta malaltia. Per tant, clar, tot això el que intenta la normativa és depurar tot aquest tema i que aquestes persones, un cop s'hagin passat els 5 anys de tractament radical, que ja aquestes persones l'hagin superat i no hagin tornat a recaure en aquesta malaltia, doncs aquestes persones tinguin el mateix tractament que qualsevol altra persona que no ha patit la malaltia, no? Per tant, aquí el que se tracta és d'igualar les condicions d'aquestes persones, evitar la discriminació, això és el que ens diu la normativa. Però què passaria si aquestes persones, tot i que la norma, perquè això hem de parlar moltes vegades, en parlam, no, el que diu la norma i després el que passa, no? La pràctica bancària quina és? Si veiem aquesta situació i que aquesta persona ha superat la malaltia amb els trams que marca la norma, tot i això se veuen amb aquesta situació, que sàpiguen que aquestes condicions que li posin a la pòlissa serien nules de ple dret. Això mos diu la llei, no? Aquí volia anar, perquè clar, el banc té memòria. Si tu en un moment determinat, pel que sigui, el banc s'entén que has passat per un procés oncològic, ho pot tenir guardat en el seu arxiu, ja hi pot haver dret a l'oblit, que puguin passar aquests 5 anys, la gent que ja aquestes dades queden introduïdes dins el banc, seria que després hauria de reclamar. Exacte. Perquè una cosa és que el banc no ho sàpiga, tu hagis passat per un procés oncològic, dret a l'oblit no t'obligui a haver de notificar, per tant, podries fer una hipoteca, una assegurança estàndard, per dir-ho de qualque manera. Però si has venjat aquestes dades, aleshores és quan t'han d'anar a demanar ajuda
associacions, per exemple, com la teva, no? Per anar allà a reclamar i dir, escolta, tens dret a l'oblit i no me pots aplicar aquestes clàusules abusives d'ES. Efectivament, estaríem parlant de clàusules abusives i, per tant, aquí el consumidor tindria dret a reclamar a l'entitat financera o a l'entitat asseguradora la cancel·lació de les seves dades mèdiques perquè ja no les poden guardar. S'han d'eliminar. Estem parlant de que ja han passat els 5 anys, jo no he recaigut, jo ja estic fora de tractament i, per tant, m'has d'eliminar aquestes dades. Si el banc o la companyia asseguradora, tot i així, torna a aplicar, estem parlant ja de nulitat de clausulat abusiu, com pot ser un altre tipus de clausulat. Cristina, tu fas referència en aquestes 2,5 milions de persones diagnosticades amb càncer. Hi ha més xifres. Podrien dir, per exemple, que el 83% dels pacients o expacients d'entre 18 i 35 anys han tingut dificultats en contractar una assegurança de vida. Un 78% ho han experimentat amb altres assegurances i un 44% han tingut dificultats per aconseguir una hipoteca. Vull dir que d'aquestes persones, de tantes persones que tenen o que pateixen o han patit un càncer, moltes, és un percentatge molt gran, no?, que se veu amb aquest entrebanc, no?, que fins i tot passa per una mica de poca humanitat. És l'altre dit d'aquesta paraula que no sé si és molt encertada, però m'ho pareix a mi, no? És com haver patit ja una malaltia i damunt ara resulta que me posen traves per poder comprar-me una casa, per viure. Efectivament, és que és una xacra aquest tema, no?, i la normativa ha trigat molt. De fet, Europa ha trigat molt, perquè Europa va ser l'any 2022 que va obligar els estats membres a incloure en aquesta normativa, però estem parlant de dades que són catastròfiques, és a dir, són molt de casos i que per sort ja tenim persones que la taxa de supervivència és molt alta, per tant han de tornar a la seva vida normal i que no puguin accedir a una vivenda, que no puguin accedir a un préstec hipotecari o tenir una assegurança. Només pel fet d'haver tingut la mala sort de tenir una malaltia com aquesta, doncs és absolutament, com dius, inhumà, si és que ho podríem qualificar d'aquesta manera. Queda poc temps, Cristina, però t'hauria de demanar si és fàcil reclamar o recórrer aquest tipus de clàusules. Bueno, fàcil, amb la banca i les companyies asseguradores sempre ho parlam, fàcil no és, però mos hem de queixar i hem de reclamar. Sí que més que fàcil, que sigui una cosa que ja sigui com estipulada, i un pic que ja saps que és il·legal, que sigui fàcil, me refereix que la normativa sigui clara, i que encara que el procés sigui llarg, que sàpigues que en el final, si tens paciència, te donaran la raó. Sí, el problema de la normativa és el que hem parlat al principi, que és un poc ambigua, no?, i dona interpretació. Què passa? Que la banca i les companyies d'assegurança s'agafen en aquesta ambigüitat per dir, bueno, tractament radical no, però si has tingut seqüeles, encara estàs en tractament, per tant, quedes exclòs d'aquesta norma. Aquí, aquesta lletra petita de la normativa, que en concret és el 209 de la llei d'assegurances, aquest article, que és certament ambigu, dona interpretació. I aquí és quan la banca diu, vale, pues tu que tens seqüeles o tens qualque cosa derivada de, ells s'agafen en això per dir que tu encara estàs en un procés obert oncològic, que per tant t'exclouen d'aquesta norma. És a dir, desgraciadament, com la llei no és del tot clara o suficientment clara, doncs els consumidors que se vegin afectats per aquest tema doncs hauran de reclamar i segurament anar pel circuit habitual de reclamacions que tantes vegades en parlam aquí contra entitats financeres i companyies d'assegurances. Cristina, que quedi clar, perquè en damunt d'haver patit un càncer, rebes aquesta alta exaltada, el darrer que ha de menester una persona malalta. Efectivament. Com sempre, Cristina Borrallo des de Sofí, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.